Concurs? Que en Kazune ha guanyat? I la guanyadora del concurs de bellesa femení de l'Institut Sakura Gaoka és la Himeka Kujo! I la Himeka també. Què hi faig jo aquí? Quina bona parella que fan, eh? Que bonic és el vestit de la noia. Kazune, Himeka, mireu-me! Sóc aquí! Sóc aquí! La Karin! Oh, la Karin és aquí? Que bé! Heu guanyat! Felicitats! M'alegro moltíssim per tots dos! Que divertit! Que hàgiu Quin guanyat desastre! els conills! Kirika! Ai! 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 Ah! És en Kirika! Ai, he de tocar el dos! Sisplau, aguanta'm això. Però on vas ara? Karin, on t'has ficat ara? Ai! Val més que em quedi una estona aquí sense cridar l'atenció a veure si tinc sort i no em troba. Perdona. Ai! A lluitar! A lluitar! A lluitar! A lluitar! Em pots dir on és el Consell d'Estudiants, sisplau? A lluitar! Què? Ah, doncs mira, com li explico? Ai! Has vingut tota sola? Oh! Vinga, va, acompanya-la. Per alguna cosa ets una deessa, no? Deixa-la estar, aquesta. El més important és que estàs enamorada. Què passarà si en Kirika et veu vestida així? Digues! Fora, fora! Vinga, fora! Fora, fora, fora d'aquí! Fora tu! Vinga! Fora, fora, fora! No la puc deixar sola. He guanyat jo. Va, sí, ja t'hi porto. Molt bé, en Kirika no hi és, via lliure. Consultori d'en Kiria. Mira, és aquí. Ah, moltes gràcies. De res, adéu. Ah, ja ve el primer alumne. Benvingut. Hola, Kirio. Ets tu? Què hi fas aquí? Que bé que et queda la disfressa.
Tenia moltes ganes de veure't fent d'endevinaire. Ostres, quina patacada! Ai, ostres, Himeka, t'has fet mal. Una altra vegada? Hola, Karin. Fa estona que et busco. Escolta, i què? Jo t'he vist amb el vestit, el noi que t'agrada? M'ha dit que aquest li agradava molt més. I m'ha somrigut i tot. I ha sigut molt amable. Moltes gràcies. Que bé, eh? Ai, en Kirika ja torna a venir cap aquí! Ai, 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 ai! Karin, i el vestit? No el vols? Com pot ser? Vagi on vagi, me l'he de trobar. És com si sempre sabés on sóc. Sigui com sigui, he d'arribar als vestidors. No, Tanés, he de trobar un lloc per amagar-me. Karin, cap aquí! Hola, Kazune!